Eixe teatre que comenceu a veure ara mateix és el Teatro Calderón de Madrid, així mateix en el carrer Atocha. I per què estem així? Mireu, ahí ho diu. Estan representant ara mateix la família Adams. I qui actua en la família Adams? Pues Xavi Mira, un actor molt pròxim que tots segur que es coneixeu i sabeu de qui estem parlant. Anem dins del teatre a conèixer com li va a Xavi Mira en aquest paper de Gómez, que és el que fa en aquest musical La família Adams. Anem cap a dins i anem a conèixer com li va. En el vestíbul d'aquest Teatre Calderón a Madrid tenim així en esta cadira un poquet, no sé quin adjectiu estem, tètrica està clar. Però... A punt de torturar-me, no? Sí. Bueno, ja l'heu vist, és Xavi Mira, Gómez. Sí, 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 una sort, mira. El bigotet, el de lata, no? El bigotet en de lata, sí. Bueno, qui no sàpiga què estic fent, sembla un bigot una miqueta de la dreta espanyola franquista, no? Bueno, el personatge que tens és Gómez, de la família Adams, sí. És un musical? És un musical, sí, sí, és un musical que es va estrenar a Broadway fa ja uns anys. Van tenir molt èxit, sobretot en la gira, van fer una gira molt gran per tots els Estats Units. I bueno, va demanar el director i la productora els drets per a poder reproduir, no reproduir, per a poder fer el muntatge així sense franquícia, és a dir, sense que ningú d'allà vinguera a dirigir l'espectacle, sinó que un director espanyol es farà càrrec d'això i de triar el càsting i de dirigir-lo. I bueno, com a experiència ha sigut meravellós, perquè la crítica ens ha tractat molt bé, la gent s'ho passa fenomenal, i nosaltres contentíssims. Ja sabeu, en alguna entrevista anterior que t'ha fet, sí, ja ho ha dit, Xavi Mira és un dels actors amb més projecció nacional. Jo penso que un dels que més faena fa fora de totes les nostres fronteres, mires la que vulguis mirar, i en aquesta ocasió una altra volta cantant en un escenari. Tu en alguna ocasió que has fet sarsuela, parlàvem antes que jo t'havia tingut la sort de veure't en l'Eli Blue, sí, en el Calderón, del Coll. Un musical de xicotet format que vam fer en la companyia de teatre. Bueno, sí, he fet alguns musicals en Barcelona, sobretot, en vaig fer tres o quatre musicals. Així en Madrid encara no havia tingut l'oportunitat de fer. Clar, musical així en Madrid són paraules majors, no? Perquè sí, és un... teniu, ara mateix són 5 o 6 i identitat tots. És un gènere molt, bueno, molt seguit ara en aquests moments, molt de moda i bé, pues mira, benvingut siga, no? Perquè si ens permet tindre feina, que el teatre estiga ple i que la gent s'ho passe bé i tal, pues, ja tanquem el cercle, no? Sí, perquè a hora la gent s'ho passarà bé. Si és paregut a les pel·lis i les sèries... Sí. No té res que veure. Evidentment, partim que els personatges són els mateixos i són iconos dels que no podem fugir ni volem. Però la història no té res que veure, la família ha passat el temps, s'han fet majors, Miércoles ha crescut, ha trobat un noviet i això genera una sèrie de problemes, perquè a més és un xaval normal que no té res que veure en la realitat Adams, no? I això genera una sèrie de situacions molt gracioses, no? I res, i això acompanyat d'una música excel·lent, amb uns músics meravellosos, que tenim 7 músics en directe, som 20 actors i ballarins i cantants en escena, una escenografia meravellosa i un vestuari molt xulo de Felipe de Lima, unes llums super ben fetes de Juanjo Llorenç, que és alicantí precisament, i bueno, un espectacle que la veritat és que val la pena veure-lo.
S'ha de vindre a Madrid a veure, no? Sí, jo sempre dic que és millor vindre a Madrid, perquè així és on està l'espectacle, diguem que està fet aposta per a este teatre, no? I és molt més xulo veure-lo així. Però bueno, estem segurs de que de gira també portarem un gran espectacle i jo sempre he defensat que este muntatge podria fer-se en una càmera negra, o sigui, sense escenografia, només amb les interpretacions seria suficient per a que la gent s'ho passara bé. Música i interpretació en directe i ja està. Però a més estem tan ben vestits, no, per yeah. això que ens han fet, que ja no només en el vestuari, sinó en l'escenografia i les llums i el disseny de so, pues que veureu així en Madrid amb tot el que significa això, pues és molt més xulo. Només ve l'entrada, no? Sí, sí, l'aranya eixa que penja, sí, no? Sí, sí. Jo volia preguntar-te, bueno, jo crec que tots en algun moment han vist la família Adams, sabem qui són aquests personatges, sabem un poquet d'aquesta ambientació, jo crec que tots, no fa falta explicar massa. Quan suposes, no sé com funciona, suposo que el teu que el du les coses de, com es diu, el representant, no m'hi sé la paraula, el va tocar i va dir, no, és que n'hi ha un paper de Gómez, sí. Això? No, a veure, jo, la meva representant, Maria José, una persona meravellosa amb la que porto ja molts anys treballant i ens entenem molt bé, només em porta temes d'audiovisual, és a dir, cine, televisió i demés. El teatre me l'he portat jo sempre perquè em resulta molt més directe, molt més senzill pactar jo amb producció que és el que necessite i que és el que vull. I així que va ser el propi director el que em va telefonar, Esteve Ferrer, em va telefonar i em va dir mira, estic fent proves, m'agradaria que passares per ací, però estic molt interessat en que facis este personatge. I bueno, vaig vindre, vaig fer el càsting, com la resta de 1.000 que optaven als papers de no a Gómez només, però no, sí, sí, sí. I res, i vaig tindre la sort de que hores després el mateix director em va telefonar i em va dir, bueno, ja està claríssim que, no? Sí, que ho faràs tu si a tu t'interessa. I bueno, la veritat és que jo tenia moltes ganes de tornar a treballar en ell perquè ja havíem treballat junts, ja feia anys en un musical en Barcelona, per el qual m'havien donat premi al millor actor, el premi Butaca al millor actor per aquest musical. Va ser el meu primer musical i va ser una experiència molt xula i tornar a repetir amb ell era xulo, era divertit i ens ha tornat a eixir bé. O sigui que formem un bon tàndem i esperem que no s'acabi així la cosa. Jo sé que, bueno, pues que ha vingut persones a veure't, sí. De la comarca, d'Alcoi, de Cosentaina, de Muro, I que has parlat amb ells, sí. I què el diuen després de veure la representació? Pues, bueno, sobretot, bueno, s'ho passen molt bé, com tot el món, però se senten molt orgullosos i t'ho diuen, no? Que xulo, que anies amb l'Alcoi i fent una cosa així. No? Bueno, pues per a mi també és un orgull passejar el nom d'Alcoi per ahir, no? És molt gratificant quan ve la gent del teu poble, amics, familiars, gent que no la coneixes però que en la cua a voltes que mos pega l'aire una miqueta i la gent que està en la cua s'arrima, som del Coll o som de Cosentaina, no? Bueno, pues, molt gratificant, la veritat. És molt xulo que vinguin a veure't i que t'ho diguen. Fins a quin dia esteu en este teatre? Així estem fins el 8 d'abril. I després descansarem un parell de setmanes, si tot va bé, i comencem una gira llarguíssima d'un any i mig. Any i mig? Sí, wow. Sí, com la Cavaller. O sigui, tenim sí. dates fins al 2019. Sí, fins segurament juliol de 2019, que descansaríem altra volta. Evidentment, durant la gira n'hi haurà èpoques de descans, perquè si no, no podríem aguantar-ho, però diguem que després farem un paronet i existeix la possibilitat de tornar a vindre a Madrid, depenent de com acabem la temporada així de públic. Però per el que està veient-se, que estem, els caps de setmana està a tope i entre setmana n'hi ha molt bona assistència, pues és probable que tornem. Clar, és que jo penso que els musicals ve gent de tota Espanya. Sí, exacte. Són autobusos de tots els puestos d'Espanya i venen a veure molta cosa. I, bueno, d'este s'ha parlat molt bé, la gent, el boca a boca funciona molt bé i fa que la gent compre entrades i vinga, veurem-nos. Això senyala que ho feu bé.
La no, no veritat, és que bé. no s'ha queixat ningú, de moment. No, la gent s'ho passa molt bé, això és la veritat. Pues jo crec que per acabar l'entrevista, mira, càmera, sí. I quasi, quasi vaig a dir-te, encara que no vas caracteritzat com a Gómez, digues que vinguen. Claro, sí, sí, heu de vindre, alcoians i gent de la comarca, heu de vindre a veure aquesta funció i sobretot vindre a veure-la ací, perquè després és veritat que anirem per allà, però ací és on millor la veureu. Feu una cotxa i se'n veniu, agafeu uns quants amics i se'n veniu, que és molt divertida i vos garantís que s'ho passareu molt bé. I si no podeu vindre ací, pues ja la trobareu per allà, anirem a Alacant, anirem a València, mos veureu, segur. Thank you.